Dia 1 d'octubre arrenca la campanya de la collita de l'oliva i ho fa amb la preocupació per la sequera. El Consell Regulador de la Denominació d'Origen Oliva de Mallorca, amb la producció concentrada a la Serra de Tramuntana, dona per fet que la collita representarà com a màxim un 20% de la que es va fer l'any passat. Si no plou, ja, però ja, ja aquest 20% pot quedar reduït a res. Perquè l'oliva no té sistemes de reg artificials i depèn de la climatologia total i absolutament. El Consell Regulador de l'Oliva de Mallorca, creat fa 3 anys, compensarà aquesta rebaixa de la producció pagant preus més alts als productors. En el cas de la denominació d'origen oli de Mallorca, la sequera no és tan preocupant perquè els olivars del Pla de Mallorca tenen sistemes de reg, però també preveuen una reducció de la producció. Ha estat un any molt sec, les oliveres a més venen de fer un esforç de l'any passat on hi va haver una producció molt gran i enguany estem esperant que plogui perquè si no la poca oliva que hi ha, doncs caurà en terra. Es preveu que la poca producció es vegi compensada per una molt bona qualitat de l'oli.